Com els avançàvem al sumari, avui al Notícies Vespre tenim entrevista, en aquest cas, amb el president de la Cambra de Comerç de Reus, Màrio Besora. Benvingut, president. Bona tarda. Començant per fa relativament poc que heu assumit la presidència de la institució. Amb quins reptes, amb quins objectius sobre la taula engegueu aquesta etapa? Bueno, els objectius ja els vaig dir el dia 26, quan vaig prendre la possessió, de que volem fer continuar una mica els projectes que ja teníem en marxa, perquè jo ja estava al comitè executiu des de fer quasi 2 anys. Llavors, molta part del comitè executiu se sentia còmode de continuar i llavors tirarem endavant doncs, els projectes que ja deia, no? de sostenibilitat, d'ajudar les empreses, siguin grans, siguin petites, formació, internacionalització, digitalització. Bé, són els noms que ara sonen dia a dia, però que realment és així, no n'hi ha d'altres. La Cambra vau presentar també, ara no fa gaire, diversos projectes més concrets, diguem-ne, que teniu per enguany, almenys, o per mirar de començar a desenvolupar o de treballar enguany. Un, potser el més mediàtic, ha sigut la reforma que es vol fer a la llotja. Amb quina idea? Què ens hem d'imaginar en aquesta llotja del futur? Aquesta llotja del futur ens han d'imaginar que sigui un aparador del territori. O sigui, nosaltres, la Cambra de Comerç, tenim 10 DOs, que no hi ha cap càmera a l'Estat que tingui tantes DOs. No? I llavors, la idea nostra és posar uns corners dins la llotja, uns audiovisuals, això que el turisme que vingui a Reus, que pugui entrar i que pugui veure totes les realitats que tenim amb totes les DOs de les 5 comarques que té la Càmera de Comerç de Reus i que serveixi perquè després doncs un altre dia puguin visitar el Priorat, un altre dia puguin visitar la Conca i al damunt, si tenim algun producte, doncs també puguin comprar algun vi o avellana de Reus o la patata de Prades, no? Això com ens ho hem d'imaginar? És a dir, ho ha de fer o ho pot fer la Cambra sola? Necessita la col·laboració, no sé si de privats, d'administracions, com ha d'anar? No, la Cambra sola no ho pot fer, això està clar. Llavors, ara començarem a explicar el projecte. Jo ja he demanat hora també a la Diputació, demanarem hora a l'Ajuntament, mirarem a veure si trobem amb alguns fons Next Generation, perquè... A veure, anirem picant pedra a totes les portes per poder tirar endavant aquest projecte. Pel que comentau, que entenc que està fet no només amb visió de Cambra de Comerç, sinó d'aparador de totes les àrees, de totes les comarques de l'àrea d'influència. Correcte. Un dels productes que en aquest territori, les últimes dècades, ara hi ha unes quantes, ha pres protagonisme és el món del vi, i a Reus pren especial rellevància durant la Reus Viu el Vi, la Fira del Vi. Heu mencionat que des de la Cambra veieu amb bons ulls la manera com s'està desenvolupant, però que sempre hi ha coses a millorar. Què en podem esperar d'aquesta pròxima edició? Bueno, l'èxit de l'edició anterior de l'any 2023 va ser un gran èxit de gent i això, però vam tindre una mica de problemàtica amb cues de gent comprant tiquets, la gent s'apurava nerviosa. Llavors, enguany estem intentant ja amb una empresa de digitalització a veure si podem fer una app per vendre els tiquets digitalment, que quan la gent arribi allà ja hagi pogut comprar el seu tiquet i sigui amb un codi QR, sigui no sé com serà, però que ensenyin el mòbil i ja puguin entrar cap dins la fira i estalviem aquelles cues que hi havia tan grans. Per la resta, tothom va quedar molt content de l'edició de l'any passat i no canviarem gaires coses. Perquè allò de quan una cosa funciona no la toquis, doncs... El que sí que, en general, no només la Cambra de Reus, les cambres, com a mínim catalanes, fa temps que reivindiquen que s'ha de tocar perquè no funciona, és la llei de cambres, que fa anys que se'n parla i que no s'ha materialitzat. És una reivindicació que també mantindreu ara durant la vostra presidència i per què és important aquesta llei? Bueno, clar que, a veure, primer Catalunya és l'única regió que no tenim llei de cambres, tot el reste d'Espanya no la té. Llavors, aquesta llei la necessitem perquè, o sigui, nosaltres som un ente públic-privat, les càmeres de comerç, i necessitem que dintre dels pressupostos de la Generalitat doncs hi hagi una partida perquè totes les nostres despeses estructurals es puguin ajudar
per poder sobreviure, no? Uh-huh. Ara avui, però avui pues, estem anant a les càmeres de comerç, de més, treballem quasi com una empresa privada, vull dir, els recursos els traiem dels nostres serveis, que en una part ja està bé, no? No, vull dir que potser l'època de fa molts anys enrere de la cota cameral potser també no era justa, no? Uh-huh. Però si treballem moltes coses i fem molts serveis per les empreses i per les administracions, doncs també és lògic que amb algun diner ens vingui per pagar estructura. Perquè aquí el problema, entenc, pel que mencionàveu fa un moment, és que les cambres de comerç com a institucions privades sí que tenen funcions públiques delegades per part de les administracions i, per tant, això no s'està cobrint ara mateix. Això no s'està cobrint, correcte. Aquest és el problema principal. Mm-hmm. Aprofitant que us tenim aquí, per no parlar només de la cambra, sinó com a agent econòmic del territori, de les comarques d'influència, en concret de Reus, quina salut heu percebut que té el teixit empresarial i productiu durant aquests 2 mesos que porteu com a president? Bueno, depèn dels sectors. Hi ha sectors que van molt bé, parles del turisme, per exemple, aquesta campanya n'ha estat molt contents. Si parles del comerç, al començament de la campanya es queixaven una mica, però al final de la campanya també han acabat molt contents. Si toquem la vitivinícola, l'agrari i això, amb la sequera, doncs és un problema. Abans, al començament del Telenotícies, doncs estava parlant de... Doncs tenen molts problemes, que realment, si no tenen aigua, serà un drama per aquestes empreses. Les indústries, doncs, no és que vagin molt guanyantes, però tampoc no tenen una problemàtica com teníem doncs, fa 2 o 3 anys enrere, sí, de problema de primera matèria, de l'electricitat molt més alta, vull dir, van tirant bastant bé. Jo, en general, si ara dic que totes van bé, quan surti al carrer em diran que on va aquest no, però no estan molt malament, ja dic, el problema són sectors diferents, el sector agrari pues, sí que ho està passant molt malament. Per tant, podem dir que han passat potser els pitjors moments dels últims anys, que entre una crisi i l'altra i després la manca de subministraments hi havia hagut trimestres especialment complicats. Jo crec que sí, que potser no s'està a nivell de feina, si parles amb totes les empreses, tothom té feina, uh-huh. A nivell de beneficis, doncs, potser no n'hi ha tants com era abans de la pandèmia o abans d'aquestes crisis que mencionaves tu, no? Però bueno, és una forma que ara s'ha d'anar estabilitzant i la gent doncs, té que anar modernitzant els seus línies de producció i anar tornar a trobar aquest benefici que tenia doncs, abans de la pandèmia, no? Doncs moltes gràcies, senyor Besora, president de la Cambra de Comerç de Reus, per haver-nos acompanyat. Tornarem a parlar d'aquí un temps per seguir veient com està el sector productiu de casa nostra. Quan vulgueu. Gràcies. Fins la pròxima.